Les càmeres de comerç són molt importants arreu del món. L'any 2008 l'estat espanyol, el govern del PSOE, els va treure un finançament estructural que rebien i des de llavors ençà doncs, la seva situació financera ha estat molt precària, sobretot a les caixes petites. A través d'aquest acord per 4 anys intentem donar un finançament que permeti a les cambres fer més fàcil els serveis que presten directament a les empreses des del territori i tant de bo des de la Generalitat poguéssim augmentar encara més en el futur la partida pressupostària amb la qual financem des del Departament d'Empresa i de la Generalitat les càmeres de comerç.